El caçador de fantasmes, d'Anna Moner, podcast de la col·lecció Relats de la nit d'ànimes produïda per Foment de l'Ús del Valencià de la Diputació de València. Benvingudes i benvinguts. Soc Anna Moner i avui, en el podcast El caçador de fantasmes de la sèrie Els sabors de la por, viatgem a Xàbia, a la Marina Alta, a la desapareguda Vistalegre, a la casa d'Úrsula Tachó, una infanticida anomenada la Criminala. Allí va tindre lloc la història de Marc Reixac, un jove i inexpert caçador de fantasmes seduït pels fenòmens paranormals. Una història que ens farà experimentar el terror infinit que es pot viure en un casalot abandonat on, segons deien, hi habitava, abans de ser enderrocat, l'esperit de l'antiga propietària. Intentaré contar-la d'una manera directa i clara. Confie en no oblidar res i recordar fins al més mínim detall. I el que és més important. Promet ser sincera i no obviar els aspectes més terrorífics i escabrosos. No espere que creeu el relat que em dispose a narrar. Cadascú que pense el que vulga. Aquella vesprada de juliol del 1985, l'autobús en què Marc Reixac viatjava a Xàbia anava ple fins a l'asfíxia. Les veus d'un grup d'adolescents anglesos escandalosos i molestos ressonaven dins de la cabina i el trajecte des de València se li estava fent molt llarg. Desitjava arribar a la seva destinació com més prompte, millor. Tan bon punt va baixar del vehicle, va preguntar a un vell que fumava un cigarret mig amagat darrere de la parada com arribar a la platja del Benicero. I quan li va insinuar que pensava entrar a Vistalegre, l'home li va comentar de manera eixuta que no era massa recomanable passar la nit tot sol allí dins. La Criminala és gelosa. No li agrada gens que la molesten ni que se'n burlen. Va sentenciar abans de llançar la punta de cigarret a terra i xafar-la. Li va assegurar que no tenia pèrdua, que havia de dirigir-se al primer muntanyar i que des de l'Hotel Plata distingiria de seguida l'edifici més famós de la comarca. Marc va somriure quan el va veure. Aquell ancià tenia raó. El sol s'amagava per darrere de la serra del Seguili i la silueta del casalot es retallava sobre un cel rogenc i daurat. Vistalegre reunia totes les característiques per no deixar indiferent ningú. Trencadissos de colors vius recobrien tot l'exterior. Es va fixar en els motius representats en els mosaics. Una dona amb un parasol, un automòbil vintage, una escena campestre valenciana. Tots els elements arquitectònics evidenciaven el gust dubtós i excessiu propi de persones sense formació enriquides de manera inesperada. L'escala lateral, els arcs de la lògia de la primera planta, els amplis escalons de l'accés principal, els bancs de pedra del jardí, també folrats amb trossos de ceràmica de colors. En conjunt, l'immoble resultava cridaner, extravagant i un punt ordinari. Marc va observar durant uns minuts com es pornejaven els darrers rajos del sol sobre els fragments de ceràmica que componien el nom de Vistalegre, de manera ben visible a la base del pinacle que coronava la propietat. Tothom la coneixia. Vilatans i turistes solien acostar-se a la casa on va ser assassinada la famosa infanticida. Aleshores, el carrer s'omplia de rialles escandaloses mentre posaven somrients a la porta o a l'escala per al reportatge fotogràfic. Jo he estat a la mansió de la Criminala, era el missatge d'aquestes fotografies, però ningú s'atrevia a entrar-hi i menys encara a passar-hi una nit. La gent parlava del que succeïa entre aquelles parets. Hi havia qui jurava i perjurava que quan es feia fosc se sentia el gemec de l'engronsadora on va morir Úrsula Tachó. Havia arribat el moment. Prompte, amb el crepuscle, la claror s'extingiria, el murmuri diürn de la vila callaria i s'imposaria la remor de la mar. Així que va travessar el llindar de l'edifici, l'inexpert investigador de fenòmens paranormals va tindre la sensació que havia retrocedit 50 anys, que havia deixat enrere la vida moderna, que cap soroll de l'exterior podia traspassar aquella façana multicolor. La construcció sencera destil·lava una atmosfera mansa i misteriosa que contrastava molt amb el guirigall de l'autobús que encara tenia clavada al cervell. Dins de Vistalegre regnava una calma extraordinària, gens habitual. Per més que s'esforçava, no sentia res. Quan es va tancar la porta de l'entrada darrere seu i es va quedar plantat al bell mig del vestíbul solitari, carregada amb l'equip d'enregistrament, va percebre una gelor rara. Es va mirar a l'espill del moble del rebedor. La superfície de vidre, tacada,
Li deformava el rostre com si haguera envellit de colp. Es resistia a admetre-ho, però dins d'aquella casa el cos sentia una impressió de desemparament i fragilitat inusual. Una sensació que l'incomodava, però no podia comportar-se com un principiant qualsevol. Va tornar a mirar-se a l'espill, va travessar el corredor i després de passar per davant de la cuina va entrar en una estança àmplia, de sostre alt i grans finestrals amb cortines verdes rosegades per les arnes. Quan va veure una engrossadora corcada al costat de la llar, va comprendre que havia d'instal·lar-se allí. Algú havia decidit guardar-la a Vistalegre. No era l'escenari del crim, ho tenia clar. La criminal havia sigut assassinada a la casa que posseïa als afores de Xàbia, en una zona anomenada Sant Joan. Tot i això, Úrsula Tachó havia fet el trànsit de la vida a la mort en aquella engronsadora i, per tant, l'estança reunia les condicions òptimes per a dur a terme les psicofonies. Els aparells encarregats d'enregistrar-les s'havien d'ubicar en aquests llocs, els més propicis per a detectar l'activitat paranormal. Va depositar les bosses de mà amb el material tecnològic al costat de la llar. Va traure un fanal de gas, el va encendre i va fer foc amb unes cadires trencades que havia trobat en un racó del vestíbul. A continuació, va col·locar les carpetes, la ràdio portàtil de vàlvules de la marca Zenith Transoceanic Royal dels anys 60, que havia comprat en una tenda de segona mà, i la gravadora de casset de piles sobre una tauleta rectangular. Les marques que es veien en la fusta i la situació del moble el van fer fantasiejar amb la idea que Úrsula Tachó l'havia fet servir durant anys per a calfar-se els peus còmodament asseguda a l'engronsadora. A Marc el divertia especular amb assumptes tètrics. Posseïa una imaginació fèrtil que no li impedia actuar amb naturalitat. Tot el contrari, el convidava a ser més atrevit. Sense pressa, va acostar una butaca de cuiro negre a la llar, va atiar el foc amb un tros de respalder corcat i va col·locar una cinta magnètica verge a la gravadora. Es va mirar el rellotge. Faltaven 5 minuts per a les 10. Massa pronte. A aquesta hora els esperits no solien estar molt parladors. Els especialistes en les qüestions paranormals coincidien en que les bones psicofonies s'aconseguien entre les 12 de la nit i les 3 de la matinada. Havia de fer temps. Va traure de la bossa de pell una agulla de fer punt, llarga, lluenta i esmolada, i durant una estona va deambular sense pressa per la casa solitària amb l'objectiu d'impregnar-se de l'ambient. No podia assegurar com i quan ho va percebre per primera vegada, però se sentia vigilat. No era capaç d'explicar-ho. Era com si l'edifici reaccionara davant de la presència d'un intrús i lluitara per expulsar-lo o absorbir-lo. Sens dubte, la truculenta història que guardaven aquells murs alterava la seva percepció del lloc. Marc s'havia documentat bé. Havia recopilat durant mesos tota la informació que va poder sobre la vida i el caràcter de la propietària de Vistalegre. Ho coneixia tot sobre aquell luctuós cas. Fins i tot havia indagat en l'adolescència d'Úrsula Tachó. Sabia que havia sigut una jove estranya i solitària, de tracte eixut i dominant, que ben pront es va casar amb Modesto Cendra, un carabiner viudo amb 2 fills que buscava una dona treballadora i obedient que els criara, que es van posar a viure al Portitxol, que Úrsula només va consentir fer-se càrrec del fillastre, Bartomeu, un xiquet de 5 anys, i que la fillastra va haver de criar-se amb els avis materns. Que la madastra odiava Bartomeu i que quan es va quedar embarassada, la gelosia la va fer embogir. Que aprofitant que el marit passava moltes hores de servei vigilant la costa per tal de controlar el tràfic dels contrabandistes, va intentar desfer-se del fillastre en nombroses ocasions. Que un dia el va abandonar tot sol al cap de la nau, a uns quilòmetres de casa, amb la idea que Bartomeu es perdera i morira de fred i fam. Que furiosa perquè el xiquet, inexplicablement, va aconseguir tornar a casa, el va llançar dins d'un pou. Que tampoc no es va ofegar perquè un home va sentir els crits de l'infant i el va salvar. Que va mesclar trossos de vidre i fòsfors d'uns mistos amb la sopa sense èxit. Que, finalment, rabiosa i desesperada, la nit del 28 de juny del 1920, pocs dies després de parir, mentre Bartomeu dormia, li va estrenyar el coll fins que el va asfixiar. I després de mort, li va perforar els timpans amb una agulla de fer punt i va pegar foc al matalàs. Que la criminala va ser condemnada en un judici a Dénia i traslladada al penal de dones d'Alacant. Que només va complir 4 anys de presó, ja que va ser indultada pel general Primo de Rivera poc després de la instauració de la dictadura. Que una vegada lliure va treballar de majordoma d'un senyor ric que li va deixar la fortuna quan va morir. Que 20 anys més tard, acabada la Guerra Civil, Úrsula va regressar a Xàbia convertida en una senyora amb molts diners a la butxaca.
que va construir un dels primers habitatges que es van edificar al primer Muntanyar, una mansió vistosa i peculiar a la vora de la mar, un luxe inusual, que va agafar com a hostatgers un matrimoni, José i Remedios, i que José, cansat del tracte i de no rebre mai el jornal acordat amb l'excusa sempiterna que ho heretarien tot, un dia, mentre la criminala feia la migdiada a l'engronsadora, li va rebentar el cap a una massa de fer espart que hi havia al costat de la llar i la va matar. Satisfeta la curiositat, Marc va tornar a l'estança on havia ubicat el campament base per a iniciar la investigació, però abans de posar en funcionament els aparells destinats a gravar les psicofonies, va passejar una estona per la sala. Sense deixar de colpejar l'agulla de fer punt contra el palmell de la mà esquerra, va tocar les cortines, velles i descolorides. Va passar l'índex per la bocana del buc arbadat que hi havia damunt d'una taula de roure clevillada i va fregar el marc daurat del sant sopar que penjava sobre els relleis de la llar, una làmina descolorida dels anys 40. Ansiejava amerar-se de l'essència misteriosa que destil·len els espais on s'han produït fets violents. Ho palpava tot perquè els experts insistien que un bon caçador de psicofonies, abans d'entrar en matèria, havia d'embeure's de les forces paranormals que quedaven a l'edifici. Afirmaven que, en general, quan morim, certes energies, les restes de l'essència vital, perduren un temps als espais on hem habitat abans d'esvair-se, i que de manera puntual hi havia casos fascinants de persones malvades que resistien a abandonar el lloc on es va trencar el fil que les unia a la vida. Llavors, les energies malignes hi romanien, no es dissipaven fàcilment. Això és el que pretenia demostrar Marc. Una psicofonia de qualitat enregistrada dins de Vistalegre demostraria que l'ànima en pena d'Úrsula Tachó encara vagava per les estances d'aquell casalot llegendari que estaven a punt d'enderrocar. Només havia de captar l'atenció del fantasma de l'infanticida, obligar-lo a eixir del seu cau i dur a terme les gravacions sublims que el catapultarien a la fama dins del món dels investigadors paranormals. Impacient per complir l'objectiu, es va preparar per a passar la nit. Va tancar la porta de la sala i va seure a l'engronsadora, disposat a viure una experiència intensa i interessant. Transcorreguda una hora, encara no hi havia passat res. A les 12 li va entrar gana. Va beure un poc de llet calenta del termo i es va quedar adormit. Una hora després, el va despertar un fort soroll que li ressonava dins de les orelles. Era el so del seu riure. Reia fort, molt fort. Tanmateix, no era el fet de riure en somnis el que l'havia fet d'obrir els ulls. Tenia la impressió que algú l'havia sacsejat, que algú havia estat molestant-lo mentre dormia plàcidament. La claror tèrbola del fanal de gas li va permetre comprovar que la cambra era buida i la porta continuava tancada. Va eixir al corredor i va anar en direcció a l'escala que pujava al primer pis. Caminava, però apenes avançava. Li feia la impressió que tardava minuts a pujar cada escaló. Intentava accelerar el pas, però les cames no pareixien reaccionar als impulsos cerebrals. Una sensació de pesadesa i debilitat estranya que Marc no sabia a què atribuir. Carcallades absurdes i buides es barrejaven cada vegada més amb una angoixa creixent i inexplicable. Ignorar què li generava la por l'espantava encara més. Marc tremolava sense poder parar de riure mentre recorria molt lentament el corredor del primer pis amb la mirada nerviosa. No hi veia res. Res que s'assemblara a una patètica al·lucinació visual. Res. Tot i això, el va envair un pànic incontrolable. Pànic, amb majúscules, i en desconeixia el motiu. Va baixar els escalons de l'escala de dos en dos, va tancar d'una embranzida la porta de la sala de l'engronsadora i va intentar racionalitzar què li estava passant, mentre feia el que podia per controlar les ràfegues de riure que es mesclaven d'una manera grotesca amb el terror que sentia. Un terror que va augmentar més encara quan va captar un so molt similar a un maulit. Llavors, va percebre un moviment estrany darrere dels cortinatges. Alguna cosa feia bellugar la part de baix del teixit i removia la pols acumulada. Es va posar en guàrdia i va mirar de reüll la gravadora. Va comprovar que la cinta verge estava ben col·locada i va prémer el play. El cos sencer de Marc estava en alerta, disposat a no sabia què. Una porta es va tancar fora, al final del corredor, i quan va tornar a parar atenció en el que corria dins de l'estança, va exclamar mirant les cortines amb una barreja d'alleujament i decepció. Falsa alarma. No es tractava de cap manifestació d'ultratomba. Un gat havia penetrat a la cambra. Era tot negre i havia perdut l'ull esquerre en alguna baralla nocturna.
Marc va somriure en recordar l'antiga creença popular que veia en els felins foscos bruixes disfressades. De fet, aquella conca buida li atorgava un aspecte sinistre que, afortunadament, el comportament dòcil de l'animal mitigava a l'instant. No tenia ni idea de com havia aconseguit entrar-hi, però va suposar que no era la primera vegada que buscava refugi a la casa abandonada de la criminala. Una visita inesperada que no va alterar els seus plans. No el va llançar fora perquè creia que els gats posseïen una sensibilitat peculiar. Per a ell, aquella criatura silenciosa i intuïtiva excedia les capacitats sensitives humanes. Era el company ideal. I un col·lega necessita un nom. Anaven a passar unes quantes hores junts i si tot fluïa com esperava, estaven a punt de compartir una experiència inoblidable. Marc va contemplar uns minuts el seu nou amic i va decidir anomenar-lo Plutó en honor de l'admirat Edgar Allan Poe. Sempre li havia agradat el conte del gat emparedat. Més tranquil, va deixar un plat amb llet al costat de l'engronsadora i va confinar Plutó a la sala. Tot seguit, es va disposar a recórrer la planta baixa per a comprovar que la resta de les habitacions estaven tancades, armat amb l'agulla de fer punt, el seu amulet de la sort, l'element que captaria l'atenció de l'assassina de xiquets. Després de revisar-ho tot, va tornar on havia acampat. El plat estava net, no quedava ni una sola gota de llet i el felí es dedicava a rentar-se la cara tranquil·lament davant del foc. Va mirar el rellotge una altra volta. Anaven a tocar les 2 de la matinada. Va encendre la ràdio i lentament va començar a fer girar el dial a poc, en cerca de l'anomenat soroll blanc, un brunzit elèctric constant que, segons els experts en el tema espiritista, propiciaria la manifestació sonora d'Úrsula. Els esclafits de la llenya cremant-se mesclats amb el xiulit estrident de les ones que captava l'aparell ressonaven dins dels murs de Vistalegre i es dissolien en el silenci espès. Una calma tensa rondava el visitant nocturn eventual com un presagi i anunciava una exploració paranormal insòlita. Marc estava nerviós i expectant. Era un fidel defensor de les psicofonies. Entenia que la ciència encara no havia trobat una explicació completa i lògica per a aquests successos. Pensava que les veus gravades eren l'evidència que existia una realitat més enllà de la nostra comprensió i detestava que la ciència es negara a admetre que les psicofonies eren les veus dels difunts. De fet, les opinions dels defensors de les proves científiques sòlides i les dels escèptics, que argumentaven que l'estat de suggestió i les creences personals dels caçadors de psicofonies tenien un paper crucial en la interpretació d'enregistraments, l'avorrien. Marc es considerava un home honest, íntegre i transparent. No li interessava manipular les gravacions intencionadament. Per això, exigia respecte per totes les persones que, com ell, es dedicaven a la investigació de certs esdeveniments que no tenien una explicació coherent. No eren apreciacions subjectives i frívoles producte de la ment alterada d'un grapat de crèduls ignorants. En absolut, Marc es considerava un home assenyat. Tenia clar que darrere de moltes d'aquelles veus paranormals hi havia una base racional, científica, però també era conscient que hi havia casos atípics i extraordinaris que només es podien abordar des de l'àmbit de la parapsicologia. Creia fermament que no estem sols, que existeixen dimensions paral·leles, diferents de la nostra, on els difunts gaudeixen d'una segona vida i que a voltes, si es troben els canals adequats, els vius i els morts poden arribar a interactuar. El temps passava i Marc no apartava els dits del comandament del dial. La Zenit, un aparell car i molt complet, li permetia sintonitzar infinitud d'ones. Aquella ràdio passada de moda s'havia convertit en el cordó umbilical capaç d'unir els dos mons, el dels vius i el dels morts. De fet, Marc, des de feia un parell d'anys, s'havia dedicat a estudiar un sistema de comunicació amb els éssers d'ultratomba molt peculiar concebut per Marcello Vacchi, un italià que havia revolucionat el món de les psicofonies 20 anys abans. Un mètode original i innovador que aconseguia canalitzar les veus directes dels espectres a través de l'altaveu d'una ràdio. No calia una tecnologia sofisticada, només molta paciència i buscar d'una punta a l'altra del dial fins que els espectres anunciaren la seva presència. La ràdio, de vàlvules, això era important, escanejava les freqüències que oferia l'aparell i recollia tota classe d'interferències i senyals de pas. Psicofonies d'éssers invisibles que relacionaven amb els vius a través del radioreceptor, psicofonies obtingudes amb esforç, constància i paciència.
L'aprenent de caçador de fantasmes provava de cercar el soroll blanc, un canal de transmissió buit que presenta la mateixa intensitat en totes les freqüències, el preferit pels difunts més agosarats. Plutó, per la seva banda, va començar a escodrinyar la sala. Primer, els cortinatges de vellut verd i, tot seguit, sota la còmoda, la butaca i la prestatgeria. Caminava sigilós, inspeccionant també els racons més oscurs. Marc el seguia amb la mirada, sense apartar l'orella de la zènit. Apenes distingia la silueta del gat, ja que l'escassa llum del fanal de gas no arribava a il·luminar més enllà d'un parell de metres. Per damunt de la claror groguenca s'acumulaven capes de foscor que generaven l'errònia percepció que el sostre de l'habitació era el doble d'alt. No va haver de forçar la vista massa estona, perquè el felí, una vegada saciada la curiositat natural, es va raulir davant de la llar. Marc no va desistir. Va estar una mica de temps regulant el volum. Tenia por de no percebre la veu d'Úrsula enmig del soroll blanc i llançar a perdre l'experiència. Estava convençut que la nit no finalitzaria sense obtindre una psicofonia. Confiava en la col·laboració de la criminala. Sabia que no el defraudaria. Només necessitava mantindre's relaxat, atent i, el que era més important, no confondre les veus dels esperits amb la remor ambiental ni amb les interferències electromagnètiques. Havia de concentrar-se per tal de descartar els sons similars a les veus humanes o al miol dels gats generats per factors naturals o tecnològics. Calia que focalitzara l'atenció en el dial. Si la psicofonia es produïa, no podia passar-li desapercebuda. No podia fallar. Es va fixar en la respiració del gat, que, aliè als sorolls aguts provinents de la ràdio, dormitava plàcidament. Movia els dits amb la vista clavada en Plutó, absort en la contracció i l'expansió del ventre pelut. Inspiració, expiració. Inspiració, expiració. Marc notava la calidesa de les flames a les galtes i les parpelles se li tancaven i va començar a parlar per no adormir-se. Jo dic que sí, que es poden capturar psicofonies amb un aparell de ràdio i altres diuen que això és impossible. Qui té raó? Va preguntar al gat, que va obrir els ulls i el va mirar amb certa indiferència. Sí, jo també penso el mateix. Es creuen els únics posseïdors de la veritat i no són més que uns descreguts prepotents. S'ha de tindre la ment oberta a tot. A tot. Absolutament a tot. Va exclamar amb insistència, brandant l'agulla amb la mà lliure, com si incitara a manifestar-se les energies d'ultratomba que habitaven Vistalegre. La ràdio deixava el rastre de les impureses acústiques afegides al soroll blanc i emetia sons estranys, dignes d'anàlisi. De sobte, d'un dels canals, va emergir una veu cavernosa, opaca. Al principi va sonar dèbil, sil·làbica, poc intel·ligible. Després va adquirir un ritme lent i, de seguida, es va fer més audible, tot i que no més comprensible. Marc va pujar el volum de l'aparell i va advertir un canvi en la velocitat de la locució dels fonemes de cada paraula, com si s'haguera produït un enfortiment del camp de contacte, el punt de trobada que possibilita el fenomen, el punt exacte en què es donen la mà les dues dimensions. Dues dimensions que, segons els descreguts, no deurien mesclar-se mai. Finalment, havia aconseguit trobar una via d'accés al món paral·lel on habitaven les entitats fantasmagòriques associades a la casa. Un calfred li va recórrer el cos sencer. No ignorava el perill que l'assetjava si travessava l'estret d'abisme que hi ha entre els mortals i el més enllà. «Escolta, Plutó, el dial ha captat alguna cosa. Ho sents? Sí? Tu també ho sents?» va cridar entusiasmat. Però l'animal no hi era. Llavors, la veu que sorgia de la ràdio es va transformar en un gemec agut i molest, semblant al maulit llastimós d'una gata en cel. Marc va provar de canviar la freqüència de la zènit per a veure si la psicofonia desapareixia. No va ser així. La veu, inalterada, seguia maulant. Va apagar l'aparell i la veu va continuar ressonant dins de la cambra. Engrescat, va anar una mica més lluny i va retirar les vàlvules a la ràdio. El maulit tampoc no va cessar. Ho havia aconseguit. Marc va mirar de reüll la gravadora. La llum roja que indicava que estava funcionant brillava enmig de la penombra. Va aguantar la respiració i va parar l'orella. Durant anys havia escoltat psicofonies de procedència molt diversa en llengües diferents. Un entrenament obsessiu que li havia mostrat que en les gravacions fiables no s'apreciava mai el que els experts denominaven colps de glotis. En aquesta tampoc se'n percebien. No sabia d'on provenia. L'única certesa que tenia era que aquell so no brollava de la boca d'un animal ni de la gola d'una persona viva.
Va agafar el full amb el qüestionari que havia dissenyat per a discernir si es tractava d'Úrsula Tachó o d'un altre convidat invisible i inesperat, i va acostar la cara a la Zenit, disposat a iniciar una conversa. Encara no havia pronunciat la primera paraula quan el paper li va caure de les mans. Qui fora havia deixat de maular i l'acabava de cridar pel seu nom. Marc. Qui fora repetia sense parar. Ha arribat l'hora. Ha arribat l'hora. En aquesta ocasió, però, la veu no provenia de la vella Zenit, sinó del vestíbul. Marc va tancar els ulls uns segons i va agafar l'agulla de fer punt, el nexe d'unió amb Úrsula i una possible arma eventual. No havia de precipitar-se, havia de comportar-se com un professional. Si els nervis li jugaven una mala passada, podia patir al·lucinacions auditives i identificar veus amagades en els sorolls més inversemblants, com el del xerric del pany de la porta que estava obrint. El corredor estava fosc. La llum de la llanterna de piles que portava apenes enllumenava una distància de 3 metres. Al vestíbul només s'hi distingien els perfils del penjador i del bust africà que hi havia damunt del moble del rebedor. El caçador de fantasmes va fer 2 passos i instintivament va allargar els braços endavant en actitud defensiva. Percebia alguna cosa oculta en la penombra que amenaçava la seva seguretat. Caminava amb cautela, quasi de puntetes, i mirava constantment enrere. Aleshores, tot just darrere seu, va sentir un cri desmorteït i escanyat, com els sanglots d'un xiquet. Es va girar i l'agulla li va caure de la mà. Va ser un rellamp, una dècima de segon, però estava segur del que havia vist. A terra, un matalàs cremat, i damunt un xiquet d'uns 5 anys amb el cap i els cabells socarrats embolicada en una manta. Davant, lluentejava una agulla de fer punt rovellada en l'extrem brut de sang. Ha arribat l'hora, repetia sense parar una veu rogallosa que ressonava a les parets del corredor i se li clavava dins del cervell. Alguna cosa va redolar a prop del moble de l'entrada, alguna cosa metàl·lica, i quan va mirar, va veure Plutó. Jugava amb l'agulla que li havia caigut de les mans amb la pota i avançava cap a ell amb la cua erecta. Emetia el ronc gutural que fan els felins quan senten plaer. La rigidesa de les potes i el llom arquejat amb el pèl eriçat li atorgaven una aparença més gran de l'habitual. Un estremiment va recórrer la columna vertebral de Marc. Malgrat tot, va intentar refer-se. El va cridar pel nom en què l'acabava de batejar feia unes poques hores. «Què et passa?», va insistir sense moure's d'on era mentre el gat se li acostava jugant amb l'agulla amb una estranya expressió beatífica en el rostre. El comportament d'aquell animal l'estava alterant. Tot i això, va optar per no mostrar-se vulnerable i tan bon punt el va tindre a tocar de la mà, li va llevar el joguet i el va acariciar. Una acció amistosa que Plutó va rebutjar llançant un bufit violent i arrapant-li els dits. Marc no va tindre temps de reaccionar. El felí va eixir disparat com un llamp i va entrar una altra vegada a la sala on havia instal·lat la ràdio. No el va seguir. Marc es va quedar quiet i en silenci, il·luminant amb la llanterna la boca negra de l'estança on havien assassinat Úrsula. D'una banda, una curiositat irreprimible l'obligava a tornar al costat de la gravadora i intentar contactar amb les energies invisibles que s'havien manifestat. D'altra banda, tenia la sensació que havia de fugir de Vistalegre abans que la veu de la criminala es transformara en alguna cosa més visible, més física, més perillosa. De sobte, va sentir un esclafit al forat de l'escala. Pocs segons després, un altre més intens i sec que l'anterior va ressonar al fons del corredor. Tot seguit, una forta ràfega de vent va colpejar els vidres de les finestres i una remor sorda que provenia d'una entitat desproveïda de carn i ossos va repetir de manera insistent les mateixes paraules. «Ha arribat l'hora», una frase lapidària que li impedia pensar amb claredat. «Ha arribat l'hora de què?», es preguntava Marc. Li feia l'efecte que estava a punt de perdre el control. Les dimensions del corredor i del vestíbul pareixien haver-se reduït, talment com si les parets i el sostre s'hagueren encongit. Darrere seu, la foscor havia pres la consistència d'una boira espessa que s'escampava d'una manera intimidadora. Un núvol opac que semblava tindre vida pròpia i l'espentava a entrar una altra volta a la sala de l'engronsadora. L'inequívoc contacte d'un dit de gel al tos el va fer reaccionar. Amb el pas apressat, va buscar refugi en un racó, entre la llar i la taula on havia disposat la ràdio i la resta d'aparells. La por l'havia fet oblidar la gravadora per complet. La llum roja continuava parpellejant, però pressentia que alguna cosa interessant succeiria immediatament i va canviar la cinta magnètica per una altra.
Havia de quedar enregistrat, com l'anterior psicofonia. Tenia el cos tens, preparat per a la defensa. Malgrat això, s'adonava que la naturalesa de l'entitat que regnava dins d'aquells murs li rosegava la vitalitat a poc. Una somnolència inesperada li amortia els sentits i l'impedia centrar-se. Es notava la boca seca i el cor se li accelerava amb facilitat cada vegada que la casa respirava i la fusta vella de l'escala, les portes o els mobles mormolaven. Llavors, un nou esclafit, més violent que el d'abans, va ressonar dins del fumeral. Totes les finestres de l'edifici van cruixir alhora i la llanterna va començar a fallar. No ho entenia. Havia canviat les piles aquell mateix matí. La va colpejar un parell de vegades i aleshores, enmig dels rellamps, el va tornar a veure. Un xiquet prim, d'ulls grossos i llavis fins, amb les faccions deformades pel foc, estava dret davant seu, mirant-lo fixament, i sostenia entre les mans una llarga agulla platejada, més antiga que la que ell duia a la mà. Era Bartomeu, la víctima de la infanticida. Marc es va fregar els ulls i Bartomeu es va esfumar en la penombra. Alleujat, va respirar profundament per a rebaixar la pressió que sentia a la boca de l'estómac i recuperar la serenitat. No volia entrar en pànic. No ho va aconseguir. Una ràfega suau d'aire gèlid li va fregar el rostre. No hi havia dubte. La propietària de la veu s'acostava. Ho percebia. Li xuplava l'energia. Havia d'estar atent i mantindre el pensament actiu. Lluitava per no tancar les parpelles. L'horroritzava adormir-se. Sabia que si això ocorria estava perdut. Percebia la presència invisible d'Úrsula Tachó rondant-lo. La criminala hi era molt a prop i vigilava l'intrús que s'havia atrevit a envair el seu territori. Marc parava atenció en tot el que passava, en tot el que experimentava. Cada vegada li costava més conservar l'aplom. La ment li jugava males passades i li generava idees desbaratades. Hauria jurat que una criatura invisible estava teixint una espessa teranyina al voltant dels seus peus. No tenia sentit. No hi havia lligams físics, cordes o fils que l'immobilitzaren. Res. Tot i això, se sentia atrapat. Exactament igual que una mosca quan espera ser devorada per l'aranya. Una sensació que de manera inesperada, quan es va atrevir a mirar cap avall, es va transformar en una altra més física, menys abstracta. Enmig de les llampades intermitents de la llanterna, va veure Plutó refregant els camals dels pantalons amb el llom negre. Definitivament, aquell animal l'estava posant molt nerviós. Va mirar amb insistència al seu voltant. Apenes s'intuïa res. Tota l'estança era a fosques. Els troncs que cremaven a la llar quasi s'havien consumit i les flames, dèbils, amb prou faenes aportaven claredat. Necessitava recobrar l'ànim. Durant uns minuts, la veu ronca que l'assetjava i li anunciava que havia arribat l'hora va callar. Un silenci sepulcral va embolcallar l'estança com un mantell. Paralitzat, es va limitar a escoltar. Només sentia la seva respiració. Sonava forta i entretallada. Ja no li importava que la gravadora captara l'angoixa que experimentava. Això afegiria autenticitat al valuós document sonor que estava aconseguint. De sobte, un maulid agut i aspre va sonar ben a prop i, sense esperar-ho, va tocar alguna cosa amb la mà. No es tractava de la paret, ni de la taula, ni del gat. Presentava una alçària important, li venia pel muscle. Fora el que fora, es va allunyar deixant en l'aire un murmuri quasi imperceptible i una bafarada agra, un punt putrefacte. Llavors ho va percebre. Va identificar el soroll dels tacons d'unes sabates i el frec d'un vestit, i de seguida el gemec de la fusta corcada de l'embronsadora va anunciar que la presència que l'acompanyava a la sala s'hi havia assegut i es movia amb una cadència lenta, pausada. La llum blavosa de la lluna, ara més alta, travessava els cortinatges de la finestra i il·luminava el balancí buit que oscil·lava avant i arrere, avant i arrere. No pots matar-me, ja estic morta. I tu ho estaràs pronte, li va dir a cau d'orella la mateixa veu cavernosa d'abans. Marc, en sentir la inesperada sentència de mort, va córrer a les palpentes en direcció al corredor amb la idea d'arribar a l'entrada i fugir, però quan va plegar al vestíbul va descobrir que no hi era sol. Una bola gran, negra i peluda, que romania immòbil arrecerada contra la paret, es va agitar i va adoptar la forma d'un felí enorme, un quadrúpede de dents esmolades, pelatge negríssim i pupil·la brillant, que avançava cap a ella amb els moviments elegants i sedosos d'una pantera vella.
Una bèstia sinistra que en arribar davant seu es va plantar sobre les potes de darrere i es va transformar en un cos femení de rostre terrible. Mark es va quedar petrificat. La criminala estava dreta davant d'ell, mirant-lo a la cara, amb el crani rebentat. Li faltava un ull i una substància negrosa, similar a la sang quallada, li cobria la part esquerra de la cara i esguitava el vestit desgastat. El pànic va augmentar quan va veure lluentejar l'agulla de fer calça que li mostrava. Ha arribat l'hora, repetia una vegada darrere l'altra sense obrir la boca. Mark es va tapar les orelles amb les mans, però les paraules de l'apareguda continuaven ressonant-li dins del cervell. Pressionava amb força els palmells contra els laterals del cap sense èxit, clavant-se les ungles a la pell. No aconseguia aturar la lletania de la infanticida. No es movia res, ni dins ni fora de Vistalegre. Mark tampoc. Aquella mirada fosca i opaca, la mirada de la mort, li removia l'ànima igual que una tempesta desbridada sacseja les fulles dels arbres. Sentia que en qualsevol moment Úrsula Tachó s'abraonaria sobre ell com un gat sobre un ratolí i el devoraria. No podia moure un sol múscul, no podia apartar-se, no podia córrer, no podia fugir. Quiet i mut, víctima d'un estat d'estupor atroç, va deixar que el fantasma d'Úrsula la seguera l'engrunsadora i el palpara. Un tacte fúnebre i gèlid que va traspassar la roba i que va notar primer als braços, després als muscles, al cap, al front, a les galtes. Aleshores, les mans ossudes i pàl·lides de la criminala, les mateixes que havien escanyat el malaurat Bartomeu feia més de 50 anys darrere, van encerclar el coll de Marc i el van pressionar amb força, mentre amb la boca tancada, sense moure els llavis, li repetia constantment amb la seva veu de fossar: «Ha arribat l'hora». Intentava tapar-se les orelles per a no sentir-la. No podia resistir-ho, no podia pensar. Havia d'actuar i havia de fer-ho ja. Va enlairar l'agulla punxeguda i va tancar els ulls. Uns segons després, una cosa fina i metàl·lica va caure a terra, als seus peus, i l'espectre de figura difusa i rostre oscur i deformat es va desfer en una boirina i es va filtrar pels clevills de les parets. 3 dies després, alertats per familiars que estaven al corrent del viatge del caçador de psicofonies a Xàbia i del que esperava trobar a la casa de la criminala, 2 policies locals van accedir a Vistalegre. Quan van entrar a la sala de la llar, van descobrir el cadàver de Marc Reixac asseguda a l'engrunsadora, desagnat. El rostre, pintat de la blancor verdosa pròpia dels difunts, era la viva expressió de l'horror. Tenia els ulls oberts i de l'orella dreta li eixia un fil de sang seca. El cos no presentava senyals de violència, només unes ferides profundes als canells, similars a les provocades per la rapada violenta d'un felí adult. A pocs centímetres de la sabata dreta hi havia una agulla de fer calça amb l'extrem brut d'una substància marronosa resseca. En la gravadora no hi havia rastre de psicofonies, només el brunzit constant de la freqüència de la ràdio Zenit. Res més. Si vos avelleis escoltar més relats de terror, ja sabeu que vos espere ací per a continuar tastant el sabor de la por. I recordeu el que va escriure el meu benvolgut Edgar Allan Poe. Tot allò que veiem o sentim és només un somni dins d'un altre somni. Fins pronte. Un bes. El caçador de fantasmes, d'Anna Moner, podcast de la col·lecció Relats de la nit d'ànimes produïda per Foment de l'Ús del Valencià de la Diputació de València.